No podem fer-lo d'una altra manera, perquè només tenim un. Que només... Bé. M'has fet senya? Ah. Continuem amb les 52 edicions de la Fira del Llibre de València i parlem amb Joan Garí. Joan Garí, que ens visita així als Jardins de Vivers per una doble raó, perquè té dues novetats. L'única passió noble, publicada per Onada, primer premi de narrativa memorialística Ciutat de Benicarló i per l'Ofici de Lector, publicada per Servei de Publicacions de la Universitat de València. Joan, benvingut i enhorabona. Doble collita. Sí, moltes gràcies. Has estat molt treballador. No, saps què passa? Que en realitat són coses que van escrivint-se al llarg dels anys i en un moment donat es publiquen. És a dir, que jo, home, jo escric cada dia, jo sóc un fanàtic del Nul·la Dies Cine Línea, no? Però després d'això, una cosa és escriure i una altra cosa és publicar. Publicar és un imponderable que passa quan passa i ara ha coincidit que efectivament hi ha dos llibres, dos novetats meues al mercat. No? Parlem de l'Ofici de Lector, perquè l'Ofici de Lector naix en un blog. Sí, l'Ofici de Lector és un... Jo tinc un blog que se diu així, Ofici de Lector, on recull totes les crítiques que vaig publicant en els diferents mitjans. Ara mateix estic escrivint crítica literària. Bueno, en fi, acabaríem abans a on no escric, però diguem en Ara, en El Temps, en Levante, en diferents mitjans, no? I això, tot això ho recull en el blog Ofici de Lector, que és un poquet el receptacle on van tots, on es publiquen. Abans hi havia també crítiques que publicava directament al blog, però ara ja només amb el material que publica en la premsa en paper ja em dona per a nodrir el blog, no? I un recull d'això que em va fer la professora Anna Esteve de la Universitat d'Alacant, va fer una edició, a més, molt bonica, per cert. Un recull d'això és l'Ofici de Lector. Sí, però sobretot, i tu ho marqueu en el pròleg del llibre, que ningú et confonga en un crític literari, no, sinó en un lector. Home, no, perquè jo crec que s'ha de ser honest. És a dir, jo no em considero crític literari, perquè jo sóc escriptor, no? I per tant, jo sóc totalment subjectiu quan estic criticant un llibre, no? Quan estic parlant d'un llibre, criticant és una paraula que seria ambigua, no? No, jo, un crític literari suposa que és una persona, o que hauria de ser, no? Absolutament objectiva, que no fora ell mateix escriptor, en fi, no sé, que reuneix una sèrie de circumstàncies. Cap d'elles es dona en el meu cas. Jo reconec que sóc tremendament subjectiu, jo només escric del que m'agrada, rarament escric de coses que no m'agraden perquè no considero que no val la pena, havent tants llibres en el món, no? Dedicant-li temps a coses que no t'agraden o que no has continuat llegint, no val la pena, no? Per tant, jo sóc una persona que escric dels llibres que m'han agradat, i en aquest sentit no sóc un crític literari, sóc un escriptor que parla de llibres que no és igual. No? No sé si és millor o pitjor, simplement és diferent. És, exactament. Simplement és. Exactament. Però hi ha una tria també, una tria personal. Sí, sí, totalment, totalment. Ja t'he dit que... A més és que és bonic el llibre perquè és un... diguem que són com càpsules de literatura universal, perquè hi ha, jo crec que n'hi ha com 30 literatures diferents en el llibre, és a dir, òbviament n'hi ha molt de literatura catalana, però també hi ha moltíssimes ressenyes sobre literatura internacional, no? I això li dona un... des de clàssics fins a novetats actuals. No? I una passió que és el que més entrades té, que és Proust. Bueno, Proust és una... Sí, Proust és el meu escriptor fetitxe, efectivament. Jo, de fet, quan l'editorial Viena va començar a publicar sistemàticament la recherche de Proust, jo vaig... em vaig dir a mi mateix que volia fer la ressenya de cada un dels llibres que anava publicant. Si creus que n'han publicat 6 o 7 i no ha faltat mai a la cita. Ara està a meitat de singladura i fins que es publica completa la recerca jo no faltaré a la cita de fer una ressenya de cada llibre, perquè és que a mi Proust m'encanta, l'he llegit en francès i ara estic llegint-lo en la traducció que està publicant Josep Maria Pinto en l'editorial Viena. Sí. I de l'Ofici de Lector de Proust a una altra passió teua, que és Fuster. Sí, sí. És l'única passió noble. L'única passió noble. L'única passió noble, efectivament, et contaré que naix d'un viatge que jo faig al Perigord, on hi ha, diguem, la torre famosa de Montaigne. Montaigne, efectivament, en Sant Michel de Montaigne, que és una aldea d'uns 100 habitants, no? Que per cert és molt difícil de trobar. Menjar és foie. Menjar és foie. Vaig menjar en un lloc que seria... Espera, no, sí, i tant. Vaig menjar en un lloc que seria l'Auberge de la Tour, que era un lloc sensacional, on, per cert, havies de telefonar, perquè ja dic, això és una aldea de 100 habitants, era un restaurant que només anaves si telefonaves prèviament. I ahir te la trobes a d'ella. I ahir em trobo a un personatge que et dona molt de joc en aquest llibre, que és Cecil Malherbes. Cecil Malherbes era la propietària del castell i de la Torre de Montaigne, perquè la torre, encara que la torre és pública, és un museu,
Ahí dins no hi ha res de Montaigne, només estan les vigues que on ell gravava les famoses sentències en grec i en llatí, no? Però no queda res més. No? Però aquesta torre forma part d'un castell del segle XIX, i aquest castell és propietat de Cecil Malherbe. Era propietat, perquè Cecil va morir l'any 2012. Quan jo la trobo, quan jo la conec en l'any 2007, crec que va ser, coincidim casualment en el restaurant, perquè som els únics que estem allà sopant, i jo em presente, parlem, i això em dona la idea de mantenir una conversa, allargar aquesta conversa real en una conversa imaginària, i per això el llibre es diu Converses amb Madame Malherbe sobre els valencians del seu país. No? Clar, era una manera també, el llibre li havia de donar un títol, L'única passió noble és una frase de Fuster, de la segona edició de Nosaltres Valencians, i el subtítol intenta donar una pista sobre de què parla el llibre. Ara, també he de dir que el llibre parla de tantes coses. Clar, dir que un llibre parla de moltes coses podria parecer una espècie de petulància de l'autor. No, en realitat és que el llibre parla de moltes coses perquè és un assaig. N'hi ha qui no acaba d'entendre què és un assaig, no? I a vegades has de fer un poquet de pedagogia, perquè jo sostinc que l'assaig és el gènere més adulterat en l'actualitat. És a dir, qualsevol llibre que no és ni un llibre de poemes, ni una novel·la, ni una obra de teatre, es diu que és un assaig. Home, no, un assaig és una altra cosa. Un assaig no és una cosa per eliminació. Un assaig és un gènere literari que va fundar Montaigne i que en la nostra literatura hem tingut conreadors formidables, com per exemple el propi Fuster. El propi Fuster. Clar. Entonces, un poquet és una reivindicació de l'assaig clàssic, de l'assaig literari, en un moment en què l'assaig és una etiqueta molt adulterada, fins i tot en els propis premis que es diuen premis d'assaig. No? Bueno, pues...